L'Ajuntament d'Ontinyent ha condonat 10.400 euros corresponents a 21 llicències d'obertura de comerços i tot per a impulsar l'activitat emprenedora al municipi des de l'any passat, una xifra que suposa un estalvi de 500 euros de mitjana per negoci. Les empreses beneficiàries s'han ubicat al carrer Gomis, Mayans, la plaça de Sant Domingo i el centre comercial El Teler, impulsant així la zona comercial. Però esta només és una de les mesures posades en marxa amb el Pla de Reactivació Econòmica, perquè també s'ha subvencionat el cost del lloguer dels locals amb 150 euros mensuals durant mig any i un màxim de 900 euros. A aquestes ajudes s'afegeix la bonificació del 95% de l'impost de construccions, del que també es poden beneficiar els comerços, amb un pressupost d'execució d'obra que no supere els 30.000 euros. Només en 2013 es bonificaren 341 llicències d'obra, suposant un estalvi de 40.455 euros per als beneficiaris. Hem apostat, per una banda, per la creació d'un programa proactiu, diguem, com ha sigut el programa Cap Bona Idea sense finançament, al qual hem destinat 250.000, dels quals aproximadament 100.000 continuen disponibles. Per altra banda, hem apostat per la segona pata, que era la fiscalitat, en l'IBI, en l'IAE, en la llicència d'apertures i en l'impost de construccions. I per una tercera pata hem apostat per, diguem, ficar en marxa també idees emprenedores i idees innovadores que faciliten l'emprendedorisme, com és la creació d'un espai de coworking. Degut a aquestes i altres mesures de foment de l'emprenedorisme, la capital de la Vall ha rebut de la Direcció General de Comerç un total de 40.000 euros per a dur a terme accions al mercat municipal, seguir amb les campanyes de promoció del comerç amb una ajuda de 13.000 euros i organitzar la Fira de Tendes i Tapes amb 5.000 euros. Al mercat municipal, per exemple, s'instal·laran portes automàtiques per a millorar el rendiment energètic dels aparells de climatització, s'instal·larà megafonia i fil musical i posaran en marxa un sistema d'alarma per a millorar la seguretat de les instal·lacions.